Benvinguts a Topografia i Estratègia en Disseny de Paisatges Productius. En aquesta unitat, explorarem com la natura ens guia. Hola a tothom! Pensem-hi un moment. I si en mirar un turó, en comptes de veure només terra i arbres, hi veiéssim un plano, un mapa? Doncs d'això va la cosa avui. Veurem com la forma mateixa del terreny ja ens dona les pistes, les instruccions, per dissenyar-li la nostra vida de la manera més eficient. Aquí la tenim, la pregunta del milió. On és el millor lloc per viure en un turó? A primera vista, pot semblar una pregunta simple, oi? Però la clau, la veritable resposta, està en aprendre a elegir el paisatge. És com si fos un plano que la natura ja ha dibuixat i només hem d'aprendre a interpretar-lo. Molt bé, doncs anem a aprendre a llegir el paisatge, a descobrir aquestes instruccions amagades del terreny. I que quedi clar, això no és només per a geòlegs o experts en topografia. No, se tracta de descobrir un plano natural que ens diu on posar cada cosa, des d'un bosc fins a casa nostra. A veure, la idea central és aquesta. La forma del terreny, la seva topografia, ho dicta tot. O sigui, cada pendent, cada racó del vessant, té ja un disseny, diguem-ne, de fàbrica, que és perfecte per a l'estabilitat, per a gestionar l'aigua, per a la productivitat. L'únic que hem de fer és entendre'l per treballar-hi a favor i no pas en contra. I aquí ve el concepte més important de tots, el que ho canvia tot. És el que anomenem el punt clau. Aquest és el nostre punt de referència en aquest mapa natural. Pensem-hi com una frontissa. Sí, el punt exacte on la part de dalt del pendent, que és costeruda i com que surt cap a fora, convexa, vaja, de sobte canvia. Comença a suavitzar-se i a curvar-se cap a dins. Se torna còncava. Val, i per què és tan important aquest punt? Doncs perquè just per sota d'aquesta línia, d'aquesta transició, és on comença la màgia. És aquí on trobem la zona ideal, on comença el veritable potencial per a construir, per a cultivar, en definitiva, per a viure. Perfecte, doncs fem un recorregut per aquest paisatge ideal. Comencem per dalt, per la part més alta, perquè una cosa és segura, el que passa a la carena, al cim, afecta absolutament tot el que hi ha a sota. I aquí dalt, la forma del cim ho és tot, perquè ens diu quina és la seva funció. Tenim dues opcions principals. Si la cresta és afilada, costeruda, la seva vocació natural és ser un bosc. Per què? Per donar estabilitat a tot el sistema. Ara bé, si la carena és ampla, més aviat planera, llavors se'ns obre un altre món de possibilitats. Podem pensar en pastures o fins i tot en amaguets de màrigua. I per què un bosc al cim és tan valiós? Doncs mireu, té unes funcions brutals. Primer, evidentment, anca el terreny, li dona estabilitat. Però és que, a més, actua com una mena d'esponja de nutrients i els va deixant d'anar a poc pendent avall. I per si no n'hi hagués prou, funciona com un radiador. Sí, un radiador natural. Quan l'aire fred de la nit passa entre els arbres, l'escalfa una mica abans que baixi i ja li la zona on es viu. Vinga, baixem una mica. Deixem la carena i just a sota d'aquest bosc protector arribem al que podríem anomenar el punt dolç del mig vessant, la zona VIP del paisatge, vaja. I per què és la zona VIP? Perquè és la posició número 1, la més alta que és realment pràctica i avantatjosa per viure-hi. És l'equilibri perfecte. No estem ni massa amunt, on el terreny és inestable, ni massa avall, on comencen els problemes de la vall, que ara de seguida veurem. I per què és tan ideal? Doncs pensem-hi. Els pendents són suaus, es poden treballar fàcilment. Els microclimes són molt més benignes. Ens estalviem les gelades i les bosses d'aire fred que es queden a la vall. A més, estem rebent constantment un fluxet de nutrients que baixa del bosc de dalt. I per si fos poc, és el lloc perfecte per fer els camins i instal·lar sistemes per recollir aigua. Què més es pot demanar? I el nostre viatge acaba a baix de tot, a la vall. Aquesta zona té un paper clau molt específic en tot el sistema, però ull, que té els seus avantatges i també els seus reptes. La vall és, diguem-ne, la zona de la producció a gran escala. Tenim molt d'espai per a cultius extensius i és el lloc ideal per emmagatzemar grans quantitats d'aigua. Però sempre hi ha un però. I el gran inconvenient aquí és el fred. L'aire fred pesa més, és més dens, i a la nit, què fa? Doncs baixa i s'acumula al fons de la vall, creant el que es coneix com a llacs d'aire fred. I això, és clar, significa un risc de gelades molt més alt. Molt bé, ja hem vist les 3 zones. Ara, el més important, ajuntem totes les peces, perquè cap d'aquestes zones, ni la carena, ni el mig vessant, ni la vall, funciona per si sola. Són part d'un sistema viu, d'un engranatge perfecte, tot interconnectat. I aquí tenim la clau de volta de tot plegat, i és una cascada de beneficis que va de dalt a baix.
Pensem-lo, el bosc a la carena aguanta el terreny, guarda nutrients i ens escalfa l'aire. Just a sota, al mig vessant, on s'hi viu, es reben tots aquests regals, bon clima, sol fèrtil i el que sobra, el flux de nutrients, continua baixant fins a l'aval per enriquir els grans cultius. És un sistema perfecte on tot està connectat. Aquesta frase ho clava, ho resumeix a la perfecció. En un paisatge ideal, cada zona serveix a les altres, creant un conjunt resilient i productiu que treballa amb la natura, no en contra seva. És exactament això. No són peces aïllades. És un tot. I la clau és col·laborar amb el disseny que la natura ja ens ha donat, en comptes d'entestar-nos a lluitar-hi en contra. I acabem amb aquesta pregunta que crec que dona per pensar. Si aquest plano, aquest manual d'instruccions, sempre ha estat aquí, imprès en la forma dels turons i les valls, què és el que hem oblidat de llegir? Quina part se'ns ha passat per alt? Potser la pròxima vegada que observem un paisatge ja no hi veurem només un turó? Potser hi veurem les respostes?